Iba paseando por la calle pa' comprarme unos pantalones pa' ponerme en primavera. Tienda encima, tienda, la gente loca, loca, loquita, loca, la gente va a comprar ropa. Ya que le puedo ayudar, me dijo, tras el mostrado una mujer que me quería complacer. Ya que le puedo ayudar, me dijo, tras el mostrado una mujer que me quería complacer. Juro que nunca había visto tantos pantalones juntos. Bueno, hem comprat una guia de Washington per un viatge que s'ha de fer. Hem comprat el segon del Larson, perquè el primer està a punt d'acabar. Hem comprat el Club de la Calceta i hem comprat El fill del vent. Pues ara mateix encara no he comprat, Tinc la bona vida aquí per signar-me l'Àlex Rovira, que me l'he portat de casa, que ja el tenia, i ara vaig a veure si trobo el llibre per regalar. Encara no l'he comprat, I busques algun llibre en especial? No, segurament igual compro fins i tot un còmic, perquè és per ser més específic en què li agrada, llavors perquè se'l llegeixi, segur que un còmic encerto. La Societat de los Números Primos i l'altre Ultimàtum. I per qui són els llibres? 2 per mi i 1 pel meu marit. Ui, ara m'has mort. Un del 5 per al nano. Jo me n'haig de comprar un i encara no m'he decidit. Un de cuina pel meu marit, que li agrada molt, i un de cuina dels Pirineus per una tia meva que veuré aquesta tarda i li vull regalar. I aquest any està comprant menys llibres que altres anys per la crisi o està comprant el mateix que sempre? No, el mateix que sempre. I... Ja la crisi, mira, quan haurem acabat, haurem acabat. No, no hemos comprado. ¿Pero tiene intención de comprar algún libro? Pues sí. ¿Y lo tiene elegido o va a ir mirando a ver cuál es que le llama la atención? Vamos a ver lo que nos llama la atención sobre la marcha. ¿Y el libro lo quiere comprárselo para usted o para regalárselo a alguien? Bueno, me lo va a regalar ella a mí. ¿Y usted le ha regalado la rosa? Sí, correcto, eso es. El de La crisis de los ninja, de Leopoldo Abadías. És per vostè el llibre o per regalar? Per regalar. A qui? A la meva parella. I la... porta 2 roses. Sí. Quan han sortit les roses? Una me l'han regalat i l'altra me l'ha regalat ell. Com estan anant les vendes aquest any? Doncs bastant bé, o sigui, bueno, hi ha de tot una mica. Hi ha gent que només passa, mira, no compra, però hi ha d'altres que sí, que poden arribar a comprar 4 llibres, o sigui, hi ha de tot una mica. No és que, o sigui, sí que es nota que ha baixat, però tampoc no ha baixat tan dràsticament com s'esperava. I quins són els llibres que més sortida estan tenint? Doncs sobretot el de l'Stieg Larsson, Los hombres que amaven a les mujeres, el primer i el segon llibre, i a part d'això també, bueno, els que hem promocionat de Crepúsculo, que estan així sortint, bueno, també tenim els de Federico Mochia, que també estan sortint molt bé, i els del Barça, com ara estan així en auge, pues també. Aquest Sant Jordi esteu notant la crisi al gremi dels llibreters o s'estan venent llibres com a sempre? No, jo crec que aquest any s'ha notat una mica, sí. I quins són els llibres que més sortida estan tenint aquest any? Doncs mira, el del Silenci, el del Crepúsculo i el de Los hombres que no amaban a las mujeres. I hi ha algun llibre així una mica especial, una mica diferent que recomanis? Un que recomani? Pues el de l'Estiarte, que és d'esports i crec que és un molt bon llibre, està molt ben escrit i surt una mica del llibre tradicional. ¿Se nota mucho la crisis en comparación con otros años? Mucho. Este año ha sido fatal. ¿Y qué compran más rosas, hombres o mujeres? Mujeres casi. Y niños. Hemos tenido esta mañana todos los niños que no han comprado todo. Los pequeños, bueno, se la hemos arreglado muy bien, claro. D'on heu tret aquestes roses que esteu venent? Doncs jo cada any preparo un model nou de roses, de ceràmica, i els dracs també, faig tot el que és tema de llibres, roses, tot, i cada any doncs trec o per espelmes, faig de paper, per incens, cada dia faig arracades, cada any faig una cosa diferent per poder vendre. I aquest any esteu notant una baixada de les vendes o és com cada any, més o menys? Bueno, jo aquest any ho he notat, però perquè m'han canviat de lloc. Normalment a Rambla Catalunya hi ha més moviment i no, la venda normal.